És complicat presentar-se amb una mateixa, però bueno, soc Tere Badia, fa molts anys que treballo en l'àmbit de la cultura, des de la reflexió sobre polítiques culturals fins a la gestió d'espais de producció i de recerca de cultura, fins a l'activació de xarxes locals, internacionals i sobretot també en els últims temps treballant molt amb la interseccionalitat de la cultura en altres àmbits. Definitivament la cultura s'ha d'ocupar, no és que la cultura s'hagi d'ocupar, la cultura està a dintre dels altres àmbits perquè conforma la manera que nosaltres entenem l'economia, l'estructura social, l'educació, els entorns tecnològics, els entorns, com ens relacionem amb la natura, amb el medi ambient, etc. Com ens relacionem amb els altres. Naturalment, la cultura està en cada una de les nostres accions perquè forma part de la nostra socialització. A més de ser, naturalment, un àmbit específic on hi ha una sèrie de professionals que es dediquen específicament a crear i a generar processos, pràctiques que posen en evidència això que deia, però també altres imaginaris que són possibles. Llavors, la cultura està radicalment imbrincada amb altres àmbits de la vida social, econòmica, política dels éssers humans i ojalà algun dia dels éssers no humans. Doncs d'una banda jo crec que un dels debats que hem tingut molt és el debat sobre les pròpies infraestructures, els espais i les eines en els quals es produeix, a través dels quals es pot produir no només cultura, sinó també relacions socials, econòmiques, etc. I en aquest sentit jo destacaria potser dos exemples que no són purament... És que n'hi ha molts exemples, però un que m'agrada molt és, per exemple, tot l'aparell, tota la creació d'infraestructures lliures i comunitàries com és Giphy.net. Crec que Giphy.net ha fet moltíssim per la transparència de la tecnologia, per l'accés lliure a la tecnologia, també per la comprensió de com la tecnologia es desenvolupa, perquè no és tant l'alfabetització sinó la comprensió. És una infraestructura que ens permet d'alguna manera entendre com funciona la tecnologia i també prendre decisions sobre quina és la tecnologia que volem. Això d'una banda, però després hi ha moltíssims altres exemples, com per exemple TTPI, que és un institut per la tecnologia d'alguna manera d'accés públic, d'accessibilitat pública. Crec que és un dels debats que ha estat molt present, o sigui, com d'una banda ocupem aquestes infraestructures com a bé comú, perquè són infraestructures públiques que han estat abandonades per lo públic, per les polítiques públiques, i s'han privatitzat, i com això deriva en la monetització d'una sèrie de dades que són dades que poden afectar els propis drets fonamentals. El mal ús d'aquestes dades afecten els drets fonamentals. I entre aquests drets fonamentals passem per el dret a la producció cultural, el dret a l'accés a la cultura, el dret al no biaix, o quan hi ha biaix, perquè biaix sempre n'hi haurà, conèixer que hi ha aquest biaix. O sigui, hi ha molts exemples, jo crec que en l'àmbit de la cultura lliure i del codi obert, però sobretot de la cultura lliure, que ens il·luminen bastant en com la cultura es desenvolupa, o els drets culturals es poden desenvolupar en els entorns digitals.